Bona tarda a tothom. Comencem l'última... Perdó, comencem l'última conferència d'aquest cicle que porta com a títol el catalanisme en l'era de la postpolítica a la conferència -se del senyor Fèlix Riera. Jo, com el senyor Farras em deia que em tocava presentar-li i em vaig començar a veure com presentar-lo, em va costar. Em va costar. De fet, no els enganyo, tinc fulles de, de com presentar-lo, però el, el definiré molt breument, perquè com deia el meu company Salvador abans, l'important no és la presentació, sinó el que ens té que dir. No? El senyor Félix Reyes, editor, és codirector de la publicació cultural Hansel i Gretel, col·labora amb l'àmbit de la comunicació amb l'Escola Enti, que és una escola adscrita a la Universitat de Barcelona. També havia col·laborat amb la Facultat de Comunicació Audiovisual de la Pompeu Fabra. Actualment hi col·labora amb els diaris com La Vanguardia, Economia Digital o El Món. I en el, temes editorials doncs, ha sigut eh, eh, director del grup 61, director editorial, del grup 62, perdoneu, de l'Esfera dels Llibres, també ha sigut director de Catalunya Ràdio i de l'ICEC, que és la Conselleria de Cultura, perquè ens entenguem, i actualment doncs, eh, porta a terme una, un nou projecte que és E de llibres, també com a amb la seva faceta d'editor. I poca cosa més podem dir d'ell sense eh, allargar-me més del que realment em pertocaria. Per tant, li dono la paraula al senyor Riera a partir d'ara. Sí, bo. Uh... Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, agrair la, la, la invitació i també formar part de la reflexió del cicle perquè amb l'Ignès i Ferreres vam eh, dibuixar i vam articular el que vostès avui han estat escoltant durant les diferents ponències que aprofito com un dels membres que ha treballat en l'organització d'aquest acte que crec que han estat d'un molt bon nivell i, de, i molt estimulats per tots nosaltres. I bé, jo se'm va demanar eh, donar la conferència final, la ponència final, eh, i jo, a diferència dels meus companys, eh, donat que no soc historiador ni soc economista, eh, prefereixo parlar del futur o de parlar dels futurs, no? perquè ja saben vostès que això del, del del futur no és únic, sinó que som molts i, per tant, jo els hi parlaré d'algunes de les qüestions que estan configurant el futur i com i de quina manera aquests futurs que s'estan configurant poden alterar o poden eh, plantejar nous reptes en l'entorn del catalanisme. Eh, jo començaré a indicar que quan parlem de postpolítica no és un terme suggerit en l'aire, ni una intuïció intel·lectual, ni molt menys una aproximació eh, tàctica en relació el tema del catalanisme, sinó que el post és una qüestió molt tractada en l'àmbit de les ciències polítiques, no és d'ara que se'n parla, se'n parla des de fa molts anys, hi ha eh, escriptors molt importants, sobretot en l'àmbit del pensament francès, com Rackjans -Rack Rancière, eh, per exemple, o Sisek, eh, o Agemba, o altres en l'àmbit italià, que han explorat aquest terme com una de les qüestions que explicarien o que expliquen gran part dels elements que envolten avui la política europea i, com no, també la catalana i l'espanyola. Primer de tot, definim què entenem per postpolítica, eh? això que diem l'era postpolítica. Bé, eh, jo la defineixo com un marc de superació de la lluita de classes, que seria la, la clàssica... Eh, eh, gènesis, diguéssim, de les forces polítiques tradicionals a nivell d'Europa i, per tant, la fi de les ideologies tradicionals, socialdemocràcia, democràcia cristiana, conservador, liberals, com a referent de l'acció política i de canvi. Vol dir això que aquestes forces polítiques que són el sostén del que ha sigut l'Europa al llarg del segle XX, sobretot de la segona meitat del segle XX, ja no tinguin força ni energia per poder explicar el que passa en el nostre temps i en el nostre moment polític, no. El que dic és que aquests elements ja no són, per una gran part de la societat europea, els elements centrals que articulen i despleguen els potencials de canvi que es produiran a la societat. Vostès aleshores es preguntaran, bueno, i si estem en una era postpolítica, primer lloc, com s'ha produït que hagin estat superades aquestes ideologies i que en aquests moments ens trobem amb una realitat europea en la qual ja ningú se sent clarament representat per polítiques socialdemòcrates, democristianes, liberals o conservadores. De fet, eh, i, i, i vostès, eh, que en són persones que segur que han tingut un recorregut polític molt ampli des del punt de vista biogràfic, Eh, en aquests moments, dir-se socialdemòcrata a Europa és ser sospitós o dir-se democristià és quasi bé un anatema i ja no diguem si vostès intenten situar-se en l'àmbit dels liberals de Hayek o de Mies o de, o de Stuart Mill, que se li considerarà com una persona diguéssim, eh, poc recomanable des de l'esfera de l'opinió pública. Per tant, és evident que les grans ideologies que han marcat la política, insisteixo, des dels anys 50, per posar una data fins ara, han estat d'alguna manera desbordades per nous plantejaments. Però la pregunta és com ha passat, què, per què ens trobem davant d'aquesta situació superadora d'aquestes ideologies i de el que podíem denominar un cert cansament dels grans referents polítics a nivell europeu. Bé, en primer lloc, jo crec que hi ha una un element central que eh, hem d'observar i és que en aquests moments el Leviatán, és a dir, aquella idea hobbsiana de l'estat-nació, es troba en aquests moments amb un problema, si se'n permet l'expressió, apàtic, de cansament. Eh? Eh, alguns pensen que el problema, un dels problemes fonamentals eh, d'Europa eh, és eh, fonamentalment la, no tenen una resposta, diguéssim, per tornar a rearmar els Estats de Nació. Com tornar-los a vivificar? Com tornar-los a donar una certa raó de ser? Bé, des de fa molts anys, i en aquest sentit, els últims assajos de Francis Fukuyama, de Derek Jaymon, eh, eh, per posar dos exemples, van directament centrat, o de Sisek, van directament centrat sobre el cansament, o del Han, del filòsof coreà que viu a, a Berlín, van directament centrat sobre el cansament d'Occident i de les referències occidentals de les democràcies modernes en relació a les seves institucions. Aquest cansament, que jo dic de caràcter apàtic, perquè genera una certa, un cert, en castellà es diria, estargo, cansanci, abatiment, falta, diguéssim, d'energia, queda perfectament replantejat o plantejat quan veiem que a nivell europeu, per posar primer el primer cas, a nivell europeu observem com la majoria dels estats de nació que havien impulsat a Europa, és a dir, la Unió Europea, veuen en aquests moments com la Unió Europea és la que governa en certa mesura gran part de les decisions europees dels de diferents països, com és el cas d'Espanya. Posar un exemple, el 83%, el 83 de les actuals decisions que afecten a una persona comunitària, és a dir, una persona que viu a la Unió Europea, estan marcades per Brussel·les, no per Madrid i no a falta dir tampoc per Barcelona ni per Catalunya. És a dir, per una banda, els estats nacions tradicionals es troben que el seu gran invent de intentar fer una Europa equilibrada, capaç de tindre respostes en qüestions com és, per exemple, la pau, o amb respostes de defensa, com a respostes de crear un espai econòmic sòlid, sense fronteres, es veu en aquests moments debilitat per la pròpia construcció europea. Pot ser una paradoxa, però és una paradoxa que està funcionant en la psicologia dels estats, perquè els estats també tenen una psicologia, uns resorts psicològics que expliquen gran part dels seus moviments de la seva defensa. Per tant, no és molt estrany que molta part, diguéssim, dels estats europeus, França, jo que ho vindrà de París, eh, hi ha aquest debat en el si de la societat francesa, s'està plantejant a l'esquema polític francès centrat en, per exemple, la recuperació d'un nou republicanisme des de la dreta francesa que apliqui una nova espècie de grandeur de la França. És a dir, això fa, els dic perquè França per mi és la meva, entre cometes, segona pàtria, fa 15 anys o 20 anys això no s'hagués produït. El debat de França era molt més complex, era molt més ric que aquesta espècie de posar a tornar en valor els sentiments de pàtria. Aquesta mateixa elaboració la podem fer a nivell espanyol, a nivell espanyol, mai s'havia parlat tant de l'unitat espanyola de la pàtria, però també en els diferents àmbits territorials on opera aquesta realitat, diguéssim, de debilitació d'aquest model dels estats-nació que també apliquen en l'àmbit autonòmic, en l'àmbit municipal, en l'àmbit de totes les administracions i de totes les institucions que d'alguna manera es veuen, entre cometes, amenaçada per una força molt més forta i molt més sòlida que és el que deia Europa que té en aquests moments, insisteixo, el 83% de les competències, diguéssim, d'un estat. Tenim, per una banda, aquest element. Segona qüestió. Si per dalt tenim Europa, estic parlant d'Europa, si per dalt tenim Europa, per baix tenim una de les coses més apassionades dels últims 10 anys que està vivint Europa, que són l'Europa de les ciutats front a l'Europa dels estats s'està produint un mar de fons des de fa molt temps on les ciutats més importants que tenen regions metropolitanes molt grans estan qüestionant d'una manera directa els estats. Tornem a París. A París, en aquests moments, en Magui, una de les polítiques que ha decidit posar un camp de refugiats a les afores de París en contra del que li ha demanat Hollande, que és del seu mateix partit polític, en relació al que hauria de fer amb el tema de la política dels refugiats. I ella ha dit, d'una manera clara i diàfana, que ella posarà aquests, diguésin camps o habitacles o, o, o àmbits on posarà els refugiats que considera que París té que assumir des del punt de vista solidari. Posem el cas de Londres amb el famós Brexit. En aquests moments hi ha, en aquests moments, gairebé un milió de signatures perquè es faci un referèndum a Londres per d'alguna manera tirar, tirar enrere la política del Brexit de separar-se d'Europa. O posem el cas de Roma, on el moviment 5 estrelles de Grillo ha guanyat les eleccions canviant el model de relació que havia tingut Roma des del punt de vista de les seves relacions institucionals convencionals. Posem el cas de Barcelona amb la de Colau o Carmela a Madrid com a exemples claríssims de que per dalt a l'estat nació es troba atacat, debilitat per la transferència de competències cap a Europa i per baix l'està qüestionant el que diríem el relat del, de lo moral, de la raó moral que els estats han deixat d'alguna manera de tractar com una causa justa des del punt de vista de la seva acció política. Per tant, des del punt de vista dels estats-nació, la postpolítica es troba atrapada, o millor dit, els estats-nació es troben atrapats per un moment superador de les polítiques que els porta en aquests moments a tindre que tindre una reacció molt, molt d'enrocament, molt de convertir-se a marissós davant, diguéssim, dels reptes que els està provocant una globalització que tendeix a limitar la capacitat d'acció dels Estats-nació de i per baix unes ciutats que els estan disputant el lideratge moral de com i de quina manera han de construir aquest Estat. Per tant, no és, no és estrany, no és estrany que en aquests moments, quan parlem, i abans hem posat aquí dades sobre la situació política catalana des del punt de vista de la independència, sobre com i de quina manera es fica resoldre la relació amb Espanya, hem de tindre clar que una de les regles del joc de la política que s'està produint a tota Europa és el desbordament dels marcs ideològics tradicionals cap a aquesta esfera, diguéssim, postpolítica. Primera qüestió. Què passa, per exemple, a Àsia? A Àsia, en aquests moments, la, està sent observat Xina d'una manera molt clara i Xangai d'una manera molt concreta perquè exploren un sistema polític de gran valor per l'àmbit del capitalisme, diguéssim, més radical. I és el de tindre un estat dictatorial en les relacions polítiques i socials i clarament de llibertats de mercat amb lo econòmic. Aquest és un model que vostès poden pensar que sol interessa a Xina i a alguns països asiàtics. No, en aquests moments als Estats Units hi ha gent molt seriosa que explora sèriament que el procés de millora dels rendiments de la democràcia es farien més sòlids si es anés a un model d'aquestes característiques. Per tant, Aquí ja no entrarem en si estem parlant de demòcrates o republicans o de dretes o d'esquerres. Aquí estem parlant, diguéssim, de com es torna a vivificar unes institucions que han estat llargament, llargament, preocupades per la seva supervivència al llarg dels últims anys i que ara es troba despertant d'una crisi de la seva formulació des del punt de vista de cara als ciutadans que l'obliguen a prendre posicions que si no les pren seran els ciutadans que d'alguna manera les portaran a terme. Però posem el cas, diguéssim, dels països llatinoamericans. Els països llatinoamericans han produït una novetat d'una enorme importància per a alguns països europeus. Espanya és un exemple amb el projecte de Podemos. I no ho dic en el sentit més de crítica fàcil que es pot fer sobre el tema del xavisme o sobre altres qüestions. No, la gent de Podemos ha llegit molt bé a la clau ha llegit molt bé els intel·lectuals d'esquerra, sobretot els argentins, que han formulat la idea del nou populisme, i aquest nou populisme té un element que és diferenciat dels populismes que s'havien orientat a la dècada dels 50 i a Llatinoamèrica. I és que és un populisme que arriba per vies democràtiques, no arriba per vies d'imposar un cop d'estat o per vies autoritàries, encara que després, quan arriba al poder, posa en marxa sistemes autoritaris que, d'alguna manera, cercenen les capacitats de llibertat, diguéssim, dels ciutadans o simplement s'acresten a favor dels seus interessos, la voluntat del poble. Ara bé, el punt de partida és un punt de partida democràtic, arriben al poder per la via democràtica. Un altre exemple de postpolítica. Fixi's vostès que en aquests moments els Estats Units, a Rússia, i altres països d'Europa, ja no parlem de lideratges basats en una trajectòria política de pensament com Adenauer, com, com podia ser eh, Mitterrand. Estem parlant, diguéssim, de gent que tenen un plantejament polític basat simplement en les seves idees de com han de conduir la societat independentment si defensen un model o un altre. Parlem, del cas de Putin a Rússia que té un model que és el de Putin i parlem en aquests moments de Donald Trump que el model que té és el model de Donald Trump podem dir que si nosaltres per no produir aquí una visió simplificadora com en el cas dels populismes a Llatinoamèrica podem dir, home, això és una mica més complexa sí, és més complexa indubtablement, però és també molt fàcil d'observar en la novel·la de Jasmina Retge, o millor dit, en la biografia de Jasmina Retge que fa de Sarkozy en la campanya presidencial de fa uns quants anys, que es deia L'Alba, que va publicar La Noche y el Atardecer, que va publicar aquí a Espanya en Agrama, Jasmina Retge explica en el llibre una conversa en la qual hi ha Sarkozy, que sempre se l'ha considerat una fan de letre del, del que diríem a l'atlantisme les posicions més de dreta europea, i eh, anava a explicar la història, Jasmina Arretxa, de com feia el senyor Sarkozy la campanya. Molt bé, Sarkozy se'n va als Estats Units perquè té un gran interès de conèixer de primera mà la situació dels Estats Units d'aquells moments. Eh? Estem parlant que Obama encara no ha arribat a la presidència dels Estats Units i hi ha George Bush encara a la presidència. I una de les coses que fa Sarkozy és que vol entrevistar-se amb Obama. Obama, que és, vull recordar, un home que eh, s'impulsa en la política nord-americana amb un llibre de gran profunditat d'idees que es diu L'audàcia de l'esperança, eh, que és un llibre de, probablement, una aportació molt interessant sobre la, la, la política nord-americana des de l'àmbit demòcrata. Pues bé, coneix Sarkozy a Obama i en aquella entrevista Sarkozy li fa una pregunta a Obama. Li diu, quines són les diferències entre vostè i el senyor George Bush? I a l'Obama li diu, mirant-li als ulls, òbviament, a Sarkozy, li diu que el senyor George Bush ha guanyat dues eleccions i jo encara cap. Per tant, això explica que si el polític nord-americà més clarament ideològic que hi ha hagut en els últims anys als Estats Units, que és l'Obama, una espècie de New Deal, un nou Kennedy, eh, un, nou, eh, un nou impulsor d'un nou Camelot a, a Washington, Jasmina Retja, que és una persona que jo conec personalment i estic convençut que això que explica és veritat, eh, explica aquesta anècdota què no diríem del Donald Trump si se li fes la mateixa pregunta. Eh? Per tant, és evident que estem davant de, com hi he explicat, d'un marc superador de l'estat nació a Europa, una nova dimensió conceptualitzadora del que ha de ser la democràcia màssia, noves fórmules d'emancipació dels pobles, entre cometes, via els nous populismes i uns nous lideratges de clara vocació postpolítica que superen la lògica postpolítica deixant-la a un altre cantó. Però vostès pensaran, bueno, això se li diu populismes en el pitjor sentit de la paraula i, per tant, aquests populismes poden lluitar amb ells amb, amb el que diríem la raó i amb la capacitat dels arguments. Doncs mirin, partits polítics com Podemos, com Podemos, en els seus llibres teòrics, i fins i tot amb les seves declaracions públiques, i això no ho dic jo, ho diuen ells, ho diu Alé Rejón, amb eh, un llibre amb la Chantal sobre eh, creació del poble, parla clarament que ells no es consideren ni d'esquerres ni de dretes. Eh? Però si vostès van a Itàlia i, i pregunten a la gent de les cinc estrelles si es consideren de dretes o d'esquerres, ells els diran que no són ni d'esquerres ni de dretes. És a dir, que ells hi ha polítiques de dretes que van bé i hi ha polítiques d'esquerres que van bé. I ells utilitzen el que diríem una certa eh, acció política de síntesi entre les dues idees. Per tant, tenim per una banda que la postpolítica ens situa davant d'uns paràmetres en les quals el catalanisme que nosaltres entre cometes, èmbits vist créixer des del 1898 fins ara, ara es troba que el terreny de joc en el qual s'havia apoyat, que eren unes ideologies, permetint l'expressió en no el bon sentit de la paraula, fortes, sòlides, articulades, capaces de generar garanties cap als votants, ara tot això s'ha esmiculat i s'ha entrat en un terreny molt més gaciós i molt més ateri d'aquestes ideologies. Això per un cantó. Per un altre, ja per aquesta és la part, diguéssim més, diguéssim més teòrica per la via, diguéssim, institucional o de com funcionen els països a nivell europeu, europeu, latinoamericà, nord-americà, rus, des del punt de vista de la seva, insisteixo, associació amb la política. Però anem a veure quines són les dos dipòsits que estan funcionant des del punt de vista electoral a nivell europeu. I torno a insistir que tot això, i jo si vostès, algú després té interès, perquè vegin que no ho estic improvisant, tot això està documentat en llibres publicats, en el meu cas no d'historiadors ni d'economistes, sinó que estan publicats per la via sobretot de filòsofs i escriptors que s'han dedicat a analitzar la situació a Europa. Anem a veure quins dos dipòsits estan actuant des del punt de vista polític a nivell europeu. Hi ha dos dipòsits que estan creixent molt amb les seves cotitzacions, que és el dipòsit de la por i el dipòsit de la ràbia, o com diu ara el senyor Pablo Iglesias, del dolor. Eh? Aquests dipòsits són les societats que en aquests moments han arribat a uns nivells de desenvolupament molt alts, que hi ha eh, unes classes mitges que estan déu-n'hi-do articulades, que hi ha unes èlits que segueixen responent poc o molt a les exigències del país i que hi ha unes classes, treballadores que encara consideren i creuen que el país val la pena seguir treballant per ell i, i tirant endavant els seus projectes. Molt bé. Aquesta societat europea que es manifesta des de París, Barcelona, Madrid, eh, Londres i Roma, aquestes societats en aquests moments estan atrevesades per aquests dos grans bancs que estan cotitzant molt a la bolsa. Que torno a insistir, és la por i la ràbia i el dolor. Què és aquest banc o aquest dipòsit eh, aquest dipòsit eh, de, de, de la por. Mirin, el dipòsit de la por és el que està vertebrant gran part de l'Europa dels extremismes de, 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 de la nova dreta, un extremisme de la nova dreta clarament xenòfoc, en alguns casos, en altres no, i que troben amb la creació d'aixecar mecanismes de por, de la por a l'alta, dels perjudicis, de retallar les llibertats, de sortir d'Europa, de començar a utilitzar el no com una manera d'afirmació nacional davant d'haver estat Europa una, una, una comunitat europea que ha estat vinculada al sí en els últims 50 anys, ara aquests senyors tornen a posar en marxa una Europa del no. I a més ho fan utilitzant els mateixos mecanismes que van construir Europa. És a dir, la lliure circulació és l'utilitzant en contra d'Europa, l'estan utilitzant, la, la de lliure de circulació de persones i de coses l'estan utilitzant, estan utilitzant eh, l'Europa econòmica que tenia que enfortir tota la base social per respondre a l'estat del benestar, ells també van en contra perquè consideren que hi ha països que estan, estan utilitzant aquests diners europeus en contra dels seus interessos. Per tant, aquest dipòsit de la por que s'està articulant a Europa des dels partits més més a la dreta estan creixent a nivells de dígit molt preocupant. Fins ara s'ha dit políticament i s'ha explicat en molts moments que en el cas català i en el cas espanyol no hem de patir perquè no estem en la mateixa situació. Doncs pues mirin, eh, no és així, ho desmenteix el fet que el PP ha utilitzat, i ho dic legítimament, el mecanisme que és l'estabilitat, la moderació, la pau social, la no ruptura territorial, que són tots mecanismes orientats amb el que es podria denominar mecanismes de dipòsit de la Aquí hi ha, aquí hi ha un element que no és d'una ideologia tradicional, no està funcionant en els termes que habitualment nosaltres hem establert la dialèctica entre les esquerres i les dretes. Aquí hi ha alguna cosa més que el catalanisme ha d'analitzar i que el catalanisme ha d'estudiar, si vol, si vol, tindre una resposta a aquests reptes. Però anem a l'altre dipòsit, que és el de la ràbia. Aquest és un dipòsit nascut de les benlies que hi ha en el món. Eh? La Bellier és aquest barri a les afores de París, a uns 10 quilòmetres de París, en el qual París, que és una ciutat molt rica, és a dir, el districte 5 de París eh, és el somni de qualsevol persona civilitzada i la Bellier probablement és el somni d'una persona no civilitzada en el sentit que ja hi ha totes les manques del món en aquesta espècie de ciutats dormitori on va haver-hi una gran explosió, una gran explosió social perquè hi havia una sèrie de gent que estaven absolutament oblidats per la, el París metropolità i el París ric. Eh? Molt bé. Aquest, aquest banc de ràbia cada vegada s'estan interactuant més entre ells i permeten construir a nivell europeu grans moviments que apliquen des de Grècia, Portugal, Espanya, i altres països d'Europa des del punt de que diríem les noves esquerres o les esquerres, diguéssim, que no formen part de la socialdemocràcia i que estan d'alguna manera sent elles les dipositàries d'aquesta ràbia o aquest dolor, insisteixo, és un terme utilitzat pel, per, en aquest cas per Podemos, tant per l'Irejón com pel Pablo Iglesias, per intentar portar això a una resposta electoral, a una resposta política. Bé, a principis, diguéssim, de la, de la, del segle XX, eh, si estiguéssim parlant amb aquests termes, eh, de, estaríem parlant, com diria Ozinga, d'una gran decadència del futur d'Europa basat en aquesta nova situació postpolítica. Crisis de l'estat-nació, dipòsits de la por, dipòsits de la ràbia, un món molt apocalíptic, entre cometes, pel terrorisme, per la crisi econòmica, per la falta d'articulació de valor, per la pèrdua de valor, pels intercanvis de valor, per un cert relativisme de caràcter ètic i moral, tot això que està envoltant gran part del debat a nivell europeu, a principis del segle XX, això tenia com a símptoma una cosa que es va dir el nazisme i que va ser després, amb una altra de les seves derivades, tot i, òbviament, a un altre nivell, que va ser el comunisme, és a dir, que va produir grans saïsmes des del punt de vista d'ideologies molt dures que van arreplegar gran part d'aquestes energies que d'alguna manera anaven a desplegar les forces més dures, més bàrbares, diguéssim, del segle XX. Avui, en el segle XXI, estem veient com tant, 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 la, la, el dipòsit de la por com el dipòsit de la ràbia tots els partits polítics que els estan utilitzant volen fer-ho dintre de la democràcia. I aquesta és la gran novetat. És a dir, la democràcia segueix sent el camp de joc on fins i tot els moviments més radicals d'Europa volen jugar la seva hegemonia política, com diria el Gramsci, eh, a Europa. És a dir, no volen trencar les regles del joc, no volen trobar-se fora d'aquestes regles del joc, no volen trobar-se, no estan legitimats per l'estat de dret. Fixi el que estic dient. La, els partits més radicals a la dreta i a l'esquerra d'Europa no volen, no volen trencar amb la legalitat. No volen qüestionar el seu mar d'acció, que és la democràcia. És veritat que la volen posar en els seus límits. És veritat que la volen portar a vegades a un cul de sac, és veritat que aquestes l'estan utilitzant a favor d'uns interessos moltes vegades expuris des del punt de vista del ciutadà, però cap d'aquestes forces polítiques es planteja cap trencament de l'ordre institucional dels seus diferents països. I en canvi, la seva visió de conjunt dels seus països és formalment, que no de fons, rupturista, revolucionària i clarament adreçada a un canvi global de l'estatus quo en els seus diferents països. Insisteixo, sigui per la dreta o sigui per l'esquerra. Mirin, a França, quan jo anava a l'època de Mitterrand a París, el mainstream francès, el mainstream dels francesos, no era la qüestió nacional plantejada des de la posició de Marie Le Pen, perquè no existia en aquells moments. Estàvem parlant de si sí, que era la discussió del de la Mitterrand de l'època, si es tenia que fer o no la unificació a Alemanya, que era una gran discussió que s'estava produint a Europa en aquells moments. Avui, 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 un, un segon, avui ens trobem davant de la situació de que aquest mateix país que fa a l'època de la Mitterrand estava discutint el model de construcció d'Europa, avui ja el seu mainstream eh, del seu país és si ha de sortir o no ha de sortir d'Europa amb un possible referèndum. Un altre aspecte i una altra de les característiques que en depèn del catalanisme. Tots els referèndums que s'han impulsat, tots els últims, s'han perdut. S'ha perdut el de Bolívia, s'ha perdut, perdut el d'Escòcia, s'ha perdut el del Reino Unit, s'han perdut el de, si no recordo ben, el d'Ucrània, el de Quebec, és a dir, tots, tots els referèndums que s'han carregat per part dels que el volien impulsar s'han perdut. Un altre aspecte, que el, que el primer aspecte del catalanisme ha de tindre clar. El nostre mar d'acció ha d'estar dintre del mar legal que ens hem dotat per poder-lo transformar. Tot el que surti d'aquesta lògica ens portarà a en un, en una era saturniana pel catalanisme, és a dir, d'una melancolia i d'una nostàlgia insuportable. És a dir, nosaltres no estem i el catalanisme no ha vingut des de fa un segle a construir una cosa en la qual ens deixi fora de la història en els suburbis de la història. Quan els partits més radicals que volen transformar el món, jo crec que alguns d'ells molt equivocats, ho volen fer dintre d'un ordre, inclús el Donald Trump ho vol fer -ho dintre d'un ordre, nosaltres hem d'aprofitar el que ens dona el nostre caràcter pràctic i pragmàtic per intentar canviar les lògiques que portin a la nostra realitat política i social del nostre país a una superació dels límits proposats des de l'àmbit legal que ens han posat sobre la taula. Primera qüestió. Segona, hem d'intentar no fer coses que la història ens diu que acaben, no acaben sempre bé. Una d'elles és el tema dels referèndums. I jo soc partidari de fer un referèndum. Però he de dir que sol pensar que el podem perdre i que podem situar el nostre país dintre d'una altra lògica duna certa involució sobre el sentit que ha de tindre real la democràcia a mi em preocupa seriament i em preocupa seriament per un motiu i amb això acaba. Nosaltres on posarem la frontera de que és la participació directa dels ciutadans en relació a la praxis de la política? A on fins on ens convingi? Fins on ens interessi? Limitant les possibilitats dels nostres líders de poder aplicar les seves polítiques? Si nosaltres, per portar el pacte fiscal a Catalunya, o un concert econòmic, o el corredor del Mediterrani, o qualsevol altra cosa, els nostres dirigents que vagin a Madrid a negociar això, ho han de portar perquè el poble de Catalunya, molt legítim, ho tingui que votar, quina diferència això ens, ens situa en relació a projectes a nivell europeu radicals on es vol votar tot? Per tant, la postpolítica orienta una realitat molt més complexa per la situació catalana que la simple dialèctica entre Espanya i Catalunya. Obliga a fer un replantejament estratègic que comporti i que ens expliqui que sabem adreçar com atacar aquelles qüestions que en aquests moments estan desbordant la lògica dels partits polítics. I vaig a posar un exemple. La galvanització que està fent el PP de la política espanyola s'ha produït, i ara sí que acabo, s'ha produït per un fet, per un sol fet, l'estigmatització del PP. Si el PP no se l'hagués estigmatitzat, i poden comprendre que no és un massa favorable si algú m'ha llegit el diari a favor del PP, sol el fet d'estigmatitzar-lo l'han fordit com a proposta política. Per tant, la nova política ja no es pot fer en termes de valors absoluts. Hem de tornar, i aquesta seria, a mi per mi, el colofó de la meva intervenció, hem de tornar a parlar tots o, com deia el Foix, ara que escolto, ara que hi veig. Jo crec que portem un temps on la política a Catalunya i a Espanya, lligada a una política tradicional, ha perdut de referència que ens estem movent en una realitat política que és essencialment postpolítica, és a dir, que té una naturalesa de comportament diferent al que hem viscut en els últims anys. Gràcies. Aplausos contestar una una o, no? o no no, Hi ha alguna pregunta? Sí. Faríem el mateix que hem fet abans, digui el seu nom sisplau i faci la, la pregunta. Li demanaria concreció. M'ofereixo com retreta? a safato. Pregunta, sisplau, més que comentari. Aquesta vegada només preguntaré, Fèlix. Oh. M'ha agradat molt la conferència i penso que tens raó molt, molt amb, amb l'esquema global. El que sí que crec és que falta una, una, un envoltori a tot el procés d'aquest postpolític. I l'envoltori bàsic és que la democràcia representativa ha passat a la història i la gent està buscant la democràcia participativa. I això canvia tots els esquemes, perquè ja no és primer la llei que la democràcia, sinó primer és la democràcia que la llei, i ja no és la història la que ens ha de dir com ho hem de fer, sinó la nova història que tirarà endavant perquè per al teu exemple final a Catalunya ens queda només utilitzar la violència, que és la que demostra que els processos, que els processos independentistes han anat bé. Clar, que suposo que no serà el tema, però si faig cas de la història, que és la que has si dit tu, estudiem de la història i mirem els casos que, que funcionen, cuidado, perquè només queden aquests. I això ja li van dir una vegada amb el representant europeu, sí. de dir, si no acceptes les paraules, hauràs d'extractar una altra cosa que nosaltres no volem i no volem de cap de les maneres. Per tant, primera, emmarcar-ho tot dintre de la democràcia representativa, eh, participativa, perquè les ciutats estan guanyant per estar més a prop de la gent i està votant la gent i han de respondre més al que vol la gent. En, en Anglaterra, per primera vegada, han guanyat el poder econòmic ha guanyat el poder de la gent, el que volia la gent, ens agradarà més o menys i ho haurem de gest després despr gestionar. I com la ideologia s'ha perdut, com tu dius, s'haurà de gestionar aquesta democràcia participativa i costarà molt de gestionar. Però eh, crec que tot el bony aquest que tens sota la raó, que hi ha desesperança, etcètera, etc. jo també crec que hi ha una gran bossa d'esperança i il·lusió en fer un, tot un, un Europa i un, tot un món millor, i existeix també. No tot està en aquests brancs de la desesperança. Bé. Això és el meu punt de vista, eh, simplement. Bé, jo... jo, jo sí. Uh, responc? Sí, no, no, dic, dic que uh, uh, anem a veure. Hem de, pensar, hem de pensar que hi ha alguns uns factors que ens han de fer canviar el paradigma del el que diríem el romanticisme aplicat a la política, no? que és, per exemple, avui, i avui, per sort, la mitja d'edat a Espanya és de 82,5 anys. La mitja d'edat a la Revolució Francesa era, què? L'esperança de vida, perdó. Què he dit? L'esperança de vida, perdó. L'esperança de vida, com, com podeu veure, no em dedico al món econòmic. L'esperança de vida és el 82,2%. A, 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 a la mitja de vida que vivia un, un francès a la Revolució Francesa era de 50 anys. Val? Quan tu vius 50 anys i t'ha tocat viure en el tercer estat, no en el primer, ni en el segon, en el tercer, tu jugues, jugues tot. Vas a mort. Si hi ha que tallar-li el cap al rei, li talles el cap. Perquè el te la teva finestra d'oportunitat està limitada en una experiència vital que és o guanyo o perdo, però no tinc una altra opció. No, no, no tinc espai. Bé, amb el 82,5 anys de vida que tenim, nosaltres podem fer 3 o 4 revolucions. I una de les coses que al ser humà li costa molt d'acceptar és aixecar-se pel matí i adonar-se que s'ha equivocat. I veure com els seus fills i els seus nets viuen un error teu dia a dia. Això deu ser d'una duresa intel·lectual enorme. És a dir, la, la revolució queda d'alguna manera alterada com a resposta perquè la nostra caràcter cada vegada de més anys em que les nostres passions van disminuint per poder fer això que tu ara... No, jo, jo el que intento... Jo, no, jo el que... No, jo, no, no, jo, no, jo, no, jo, no, jo el que intento, intento explicar-te és que les, les bases per, per, per el que nosaltres considerem que ha de ser, que de ser diguéssim, una, una, el que diríem, una, una, un canvi d'estatus amb, amb Espanya, Eh, es té que produir, eh, per ordre, diguéssim, d'una certa disciplina que ens porti a que la victòria sigui, i parlo de victòria en un sentit ampli del terme, diguéssim una victòria sòlida en el temps. No ens pot tornar a qüestionar les coses dintre de tres o quatre dies. Ha de ser sòlid. I perquè sigui sòlid, hi ha una sèrie de regles del joc que hem d'entendre. Una d'elles, i a mi em sembla bàsic, és que cap de nosaltres, avui, avui, eh?, i estic convençut, ja sabem on anirem al Nadal. Ja ho sabem. Els francesos, quan van anar a fer la revolució francesa, tot i que estàvem parlant de l'estiu, ningú sabia on anaven de vacances, però ningú ho sabia. No sabien ni on estarien. No sabien si podien viure, si podien tirar endavant. Per tant, aquí hi ha un aspecte que hem de tenir en compte. És a dir, el fet biològic treballa amb l'ordenació, diguéssim, de les prioritats de la gent. I avui, i això ho ha dit fins i tot el, el Just pel Sí, i és una pena que no estiguin aquí a l'Oriol Amat per poder-ho comentar més àmpliament, ells ja ho han dit avui, el president de la Generalitat a Madrid ho ha dit, ell està disposat a tirar un referèndum pactat amb l'Estat. Per tant, ja es veu que hi ha una intenció clarament d'intentar trobar una sortida, però la sortida no serà seguint insistint que tenim que fer aquest referèndum mentre no hi trobem una altra solució. ho dit d'una altra manera, el que jo plantejo aquí és que en la postpolítica, més que qüestionar l'objectiu, les classes dirigents i el ciutadà el que té que qüestionar és com arribem a aquest objectiu. És a dir, de fet, això ja ens ho ensenya, perdoneu, a l'art contemporani. A l'art contemporani, aquí fora hi ha una inscripció que ho diu, eh, està basada més en el procés que no en el resultat, perquè el resultat és el procés si nosaltres no entenem això en relació a la praxis política, ens podem estar absolutament convertint en una societat clarament vinculada a una qüestió que en aquests moments Europa no es té que plantejar seriament, que és guanyar o perdre políticament el tot o res. Jo crec que això no porta més que un problema, un problema per nosaltres que hem de resoldre. I Catalunya es mereix resoldre-ho profundament, no puntualment profundament i això implica plantejar-se seriament com i de quina manera hem d'atacar, millor dit, com hem de desenvolupar la nostra política en aquests moments de canvi. Hi ha alguna altra pregunta? Bona nit. Joan Ruiz. Aviam, el ponent haig de dir que és molt intel·ligent, parla molt bé, eh, retorça molt bé les exposicions, però jo crec que el plantejament i la pregunta, o sigui, a part de la introducció del tema, la pregunta li faria, vostè hi creu en això? Vull dir, abans hem vist uns números en què diu que no tenim res a perdre i ara està dient, hem de pactar, perdó, no estic d'acord, ens està venent una cosa que és marejar la perdiu, ho sento, ho veig així, no hem de pactar res perquè no tenim a l'altra banda interlocutor d'espacte quan estàs interlocutor, si no, doncs tires. I aleshores, el que passa és que vostè, tal com l'ha venut, eh, acaba... jo he hagut un moment que he pensat que érem nosaltres els culpables i no, no estic d'acord. No, no estic d'acord. No, no I ja està, simplement. Eh? No. Bé, jo li agraeixo moltíssim la, la seva observació sobre la meva capacitat de convicció, eh, però li, li tinc a dir sèriament que crec el que dic, i això em fa, em fa ser un gran ignorant, però hi crec, sincerament. Crec que el que els he exposat no és tant una visió meva, sinó com en aquests moments s'està comportant una certa èlit intel·lectual a Europa a l'hora d'explicar alguns fenòmens. Nosaltres podem explicar el que ha passat a Catalunya en termes, diguéssim, de la separació amb Espanya. Pues miri, si nosaltres analitzem les coses com ho fan, per exemple, en aquests moments a França, els diré que el moviment que s'està produint a Catalunya té moltes característiques similars a altres moviments a nivell europeu per altres causes. És a dir, la població en aquests moments està en un moment de la història on vol tornar a ser inspirada. Inspirada. Inspirada en una direcció probablement correcta o en una, o en una direcció no del tot correcta, però vol ser inspirada cap a una direcció. I el que valdria la pena és que els dirigents polítics aquesta il·lusió de la gent la sapigués concretar total, parcial o una mica per, d'alguna manera, sortir reforçats a que valgut la pena aquest viatge. No? Per això jo deia, i torno a insistir, que l'important no és l'objectiu final. Molt bé, volem la independència? Molt bé, ja tenim l'objectiu. Però posem-nos d'acord com arribem a això. Perquè hi ha algunes de les qüestions que probablement hauríem de parlar que ens posaria clarament en consens per fer-ho d'una manera molt més, molt més, entre cometes, intel·ligent amb el que nosaltres busquem. Poso un exemple. L'Oriol Amat ha posat una, una slide parlant de que ens agradaria a tots que el nostre model fos el de Suïssa. No? Suècia, perdona, el de Suècia. No? eh, el de Suècia perquè, bueno, perquè hi ha un estat confederal, perquè hi ha unes cobertures eh, eh, socials molt altes, molt bé. Jo els hi dic, vaja, no sé si vostès han estat a Suïssa, però jo els hi dic, a Suècia, perdó, a Suècia, però jo els hi dic, si van a Suècia, jo ja els hi dic que en poc temps no voldran estar vivint en allà massa temps. Eh, és a dir, que, que el model d'aquest país és molt interessant aplicat en aquest país però nosaltres la nostra realitat no és aquella, és una altra. Per tant, tindrem que aplicar uns objectius no de situar-nos en llocs que sabem que per la nostra construcció nacional de país com a Catalunya no hi podem anar. Ara és molt fàcil dir-ho, sí, sí, podem dir que també podíem ser, perdó, eh, Nova York, o podíem ser l'àrea metropolitana de Barcelona, podria ser com Londres, podem dir moltes coses, però la realitat és que nosaltres tenim que plantejar-nos els nostres esforços a la nostra realitat. I torno a insistir, a l'objectiu ens sembla que podem posar-nos a tots d'acord. El que ens hem de posar d'acord seriament és com arribar a aquest objectiu. Perquè si, insisteixo, si per arribar a aquest objectiu el qüestionem cada vegada que fem una passa, doncs pues, aleshores alguna cosa no anirà bé per assolir-lo, no? Sí, eh, em dic Juan Miquel Ortiz volia fer una pregunta, això del, de la postpolítica, per la que ha explicat, eh, és de, de, la ràbia, el dolor, sí. per una banda el populisme i per l'altra banda la clor, la clor i penso que és, eh, el, parla del significat buit, i, el significant sí. buit, eh, això ve del psicoanàlisi, eh, tot això penso jo, no? Eh, vull dir, la ràbia, el dolor, eh, uh -huh. tot això i clar, jo no jo no sé si fins a quin punt quan quan es parlem de, de la postpolítica parlem de psicoanàlisi. I perquè a veure, eh jo jo he estudiat la ciència política d'alguna manera una mica heterodoxa i Jacques Lacan eh, eh és un polític, eh. És un és ciència política igual que Michel Foucault, no? I eh, i parlar del discurs, no? El discurs que que transforma la realitat i construeix i construeix la societat i fins i tot l'economia, Eh, doncs és una possibilitat psicoanalítica jo no sé si si et referies de, de, a, a tot això de la postpolítica què és, no? Jo pregunto què és No, jo, jo que el que la gent està analitzant és que per exemple a l'esquerra tradicional de principis de segle hi havia una idea comú que és el dia del judici final eh? això estava latent en els grups revolucionaris és a dir, produir un setzeig de la societat que portés al judici final. Avui el judici final no es pot fer. No hi ha les condicions, entre cometes, per fer-ho. Aleshores, probablement no, però hi havia l'il·lusió per part d'algunes eh, entitats polítiques i revolucionàries de que es podia fer. Avui es parla, diguéssim, del dipòsit de ràbia o de por per significar que allò que articula les grans majories en els països ja no és el frontisme esquerra i dreta amb els seus matisos. No hi és. Això s'ha esmiculat. Estarà bé o està malament. Jo ja aquí entraria en una altra discussió, si és bo o és dolent. Però això ja no operarà en la praxis política en els propers anys. Si, per exemple, a Espanya hi haguessin terceres eleccions, ja nosaltres féssim el storytelling de Podemos i el storytelling del PP, a tots arribaríem a la conclusió que en el cas del PP tindrien que apel·lar a la por de l'arribada de Podemos i en el storytelling de Podemos atacar amb ràbia la corrupció del PP. És a dir, podrien posar-hi més elements, però la política quedaria dividida amb aquestes imatges tan simples. Tan simples i que desborden qualsevol racionalitat des del punt de vista del votant perquè el votant es manifestarà en relació a uns plans que no són un interès concret de que em posin els impostos o no, sinó si bé Podemos em pot passar tots els desastres i si segueix el PP seguiran havent-hi tots els desastres. Per tant, això és postpolítica, això ja no hi ha aquí una... No hi ha unes garanties de programa electoral i del que anem a fer o no anem a fer. De fet, en la situació política catalana, a les properes eleccions anirem a votar si fem eh, eh, procés constituent, si, ja veurem en, què, en quin serà el mandat, si fem un plebiscit, dos, si fem... És a dir, també se'ns portarà a votar per sobre dels mecanismes ideològics tradicionals. Per tant, també aquí entrarem en un debat postpolític que està orientat d'una altra manera i que jugarem, jugarem unes altres cartes. Però Catalunya ha de saber, i el catalanisme ha de saber, ha de saber que les regles del joc que el van construir, que eren fonamentalment ideològiques, s'han esmiculat. I, per tant, la meva proposta del catalanisme és que torni al camp d'acció social, que és l'únic lloc on realment pot crear un lideratge pels propers anys. Les ideologies han quedat totalment desbordades per un cert cansament, digue-li febrada, digue-li malaltia, digue-li malestar, que no hi ha manera que la gent confiï en elles. És a dir, la gent en aquests moments té una desconfiança en aquell que li diu segons què li diu des del punt de vista ideològic. Vingui de la dreta o vingui de l'esquerra. I això implica que el catalanisme ha d'aprendre ràpidament d'això, perquè si el catalanisme queda atrapat amb la lògica de les ideologies, l'únic que farem és anar reduint cada vegada més a l'espai en el qual estem integrats tots a resoldre els problemes de Catalunya. I jo vaig més enllà i probablement abusant, diguéssim, de la meva fantasia intel·lectual. Per mi el catalanisme és el que pels inglesos el liberalisme. És una qüestió que va de suar, és a dir, la portem dins. I on seran més o menys liberals? Els conservadors seran més o menys liberals, però són liberals. A ningú conservador britànic se li passaria pel cap anar en contra del Parlament anglès. Per tant, i anar contra l'opinió de l'altre i no deixar que hi hagi un speed corner a, a les places públiques de, del Regne Unit. Per tant, per nosaltres el catalanisme tindria a ser una certa visió similar a la dels anglesos amb el liberalisme, és a dir, una actitud de civilitat de tots entre tots per tirar endavant el nostre país. Última pregunta. I ja clauríem les jornades, al final. Ah, tu també volies? Doncs sí, dues sí, sí. últimes, li demano brevetat, sisplau. No, no, cap problema. Doncs... Cap problema, cap problema, les dues últimes, sí. Eh? No, jo estic molt... Jo estic molt d'acord amb el que ha explicat el Félix, eh, perquè bueno, és una persona molt llegida i crec que està al corrent del que circula en les idees a Europa i al món. No, eh, no obstant, jo, jo penso, faria dues, dues observacions. Primera, els referèndums, n'hi ha hagut un, el de Grècia, sí, que es va guanyar. Sí, sí per això no Però es va fer, es va fer, no, però després es va fer el contrari del que va dir el sí, referèndum. Sí, això és, sí, sí. o, va, sigui, es, va, és, és, sí, o sigui, sí en realitat es va perdre el referèndum, perquè sí. després les polítiques no s'han fet... Es, igual. es, va perdre dos, dues vegades. Dues vegades. Sí. I a Colòmbia, el que ha perdut el referèndum li ha donat el Premi Nobel. Bueno, jo no sé si eh, aquí anem jugant a Premis Nobel o què, no? però bueno... Eh, no, aquí no, me refereixo a en general, no? la gent que fa referèndums, no? Eh, uh, una, altra, una altra observació. Has parlat de les ciutats. Jo recordo que la setmana que ve, dilluns de la setmana que ve, comença un, un, un debat o un, uns col·loquis, unes jornades sobre les grans ciutats. I crec que aquesta és una proposta molt, molt interessant. perquè? Perquè jo crec que el centre de gravetat polític ja no està en la capital de l'Estat, eh? ja està a les grans ciutats. Avui controla molt més la gran ciutat de Barcelona, és a dir, la de Colau, no, molts ministeris de Madrid. Sí, sí. és... bueno, de, de, fet, de fet, si es presin d'acord la Carmela i l'Ada Colau amb una política social contra l'estat espanyol, el posaria en, en crisi. És a dir, no podria, no podria actuar. És a dir, que, que aquí hi ha una... Però penseu una cosa, la Barcelona que vosaltres veureu desplegant els propers anys no és la Barcelona que veieu ara, és la Barcelona metropolitana que farà farà un replantejament del que és Catalunya tal com avui l'estem parlant aquí. És a dir, en el moment que s'orienti la Barcelona metropolitana, que ja està en el cap dels nous arquitectes no? de la ciutat, eh, Catalunya quedarà desbordada per una, un centre d'una gravetat tan alta, tan alta, tan alta, que ningú podrà sostraure's de la seva capacitat, diguéssim, de lideratge del procés, no parlo del procés polític actual, eh, sinó del procés diguéssim, les, de les coses en el nostre país. No? No, no. Hola, em dic Oliver. Aviam, dues coses. Una, estem d'acord que la política econòmica que està fent el govern d'Espanya és com si a Europa féssim una política econòmica en contra d'Alemanya, aquesta seria la primera pregunta. La segona pregunta és, des del punt de, de vista econòmic, i en aquí hem, hem parlat dels greuges, però n'hem parlat d'una altra cosa que per mi encara és pitjor que els, que els greuges, que és el, malbar, el malbaratament dels de recursos que fa l'estat espanyol en contra d'una política de tenir les empreses al nivell de competitivitat que bé corresponent. Sí, el debat, diguéssim, sobre, sobre, sobre la modernització d'Espanya i de les seves mentalitats és un debat secular, si es pot dir secular, un segle, però és un debat des de fa molts anys que ha quedat molt ben il·lustrat, per exemple, pel Vicente Cacho Viu, quan parla, a través, diguéssim, del fet cultural, sobre el gran impuls del nacionalisme català per la modernització d'Espanya. És a de dir, quan una, una àrea econòmica i una àrea cultural tan important com Catalunya ha de ser el motor d'equilibri per a la modernització d'Espanya, vol dir que Espanya sempre té una tendència a reduir la seva velocitat de creuer per impulsar les reformes necessàries per impulsar el país. Poso un altre exemple de França. França està a la cinquena república. <laughs> és a dir, és a dir, és a dir des de la tercera, que si no recordo malament, <coughs> és abans de la, és després de la Segona Guerra Mundial, si no recordo malament, si ha hagut... La quarta... És de... La de la Comuna. bueno, pues, la... pues, què vol dir? Vol dir que els francesos han qüestionat el seu model a partir que hi ha hagut grans problemes en el seu país. Eh, eh, hem de recordar que cada vegada que s'ha obert, a part de que cada vegada es canvia a França, però cada vegada que s'ha obert el debat de la Constitució a, a França, s'ha obert perquè s'ha posat en crisi, per exemple, la França de De Gaulle, i es va posar en crisi pel tema d'Argèlia, i per tant això va obligar a fer un replantejament. La pregunta és, Espanya ha de reformar la Constitució per tirar endavant alguna de les qüestions que vostè molt sensatament aplica, i per tant Catalunya va beneficiar-se d'això, indubtablement. La Constitució és una qüestió que ha d'evolucionar, de, i si no evoluciona es convertirà en un element grotesc dintre del que és el funcionament ordinari d'un país normal. Però la pregunta, però sí. Però, però, sí. Eh, ha, dit, en aquest període de suposada democràcia, una els diferents ideologia les els econòmiques que són els que estan fent aquesta política de veritat. O sigui, no parlem de política, parlem de política real, amb els eh, amb els els els, els, els que són els els agents reals de la política. Aquest és el problema. No, jo, jo, el que dic, jo el que dic és que si era... Eh, jo... No, bueno, jo, jo parlo... Sí. No, jo, jo parlo de la postpolítica com, com que el marc, el marc d'identificació del ciutadà ja no està situat en un pla ideològic, està en un altre. Val? I després deixem fer hi ràpidament una, una, un exercici, jo diria, de, ser cert pragmatisme. Ara jo els hi vaig a proposar que anem anem a modificar la Constitució. Jo ja els dic que anem a modificar la Constitució. De dalt a baix, l'anem a modificar. Norberto Bobbio, Norberto Bobbio, que no és doctor, socialdemòcrata, una persona de més eh, un referent moral en l'àmbit de les esquerres, va dir que hi havia una sèrie d'elements centrals per canviar una Constitució. Això ho va dir-ho quan a Itàlia Cracci va voler fer el canvi de la Constitució italiana que al final no es va poder fer perquè no es van donar les condicions que prèviament el Norberto Bevi havia avisat que si no es donava no es podia canviar. I això que a Itàlia en aquells moments no hi havia un problema territorial, hi havia uns altres. Norberto Bevi parla que es tenen reproduir produir els segons elements. En primer lloc, té que haver-hi un consens amb el passat. Si les forces polítiques que actuen per canviar la Constitució no tenen un consens amb el passat, no hi haurà possibilitat de, de transformar la Constitució. Dos, el lideratge dels partits principals que la tenen que posar en marxa han de ser inqüestionables i de gran alçada moral per arrastrar els seus partits a polítiques que igual el seu partit no voldria fer. Tampoc es dona. No pot haver-hi, deia el Bobbio, no pot haver-hi una atomització de la política en molts partits. Per què? Perquè la base del consens és molt més fràgil i la capacitat de debilitar les grans propostes de país és més gran. Per tant, tampoc es podria tirar endavant el, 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 la reforma de la Constitució. Eh? No, no, d'Espanya. No, Espanya, No, el que estic dient, el que estic dient és que, no, el que, no, el que estic dient és que eh, fetes aquestes tres observacions del Bobi, no sé si en deixo alguna, eh, aquestes tres que em semblen molt sensates, molt de sentit comú, el que teníem nosaltres que plantejar des del punt de vista de, del catalanisme sense deixar de fer altres coses que ens interessin fer és com podem crear les condicions perquè a nivell espanyol es donin aquestes garanties per poder-la atacar a fons aquesta Constitució. Perquè es tindrà que fer més tard o més d'hora i si tenim bones condicions el projecte polític per Catalunya serà molt més sòlid que si nosaltres ho fem de la manera que Bobbio recomana que no es faci. I vull recordar allò que deia, l'altre dia parlàvem de l'il·lustració, allò que deia Goya, no? que la, raó, la, la, raó acaba construint monstres, acaba generant eh, fills il·legítims d'allò que nosaltres volem fer. Per tant, anem en compte de voler tirar endavant segons quines coses si no tenim abans ben marcat com i de quina manera ho hem de fer. I, per exemple, el tema de la Constitució, que és un tema prioritari, estic té que fer amb unes certes garanties que sortirà bé. Si no a nosaltres, això no ens donarà, no ens donarà, es dirà en contra. Si tenim una, una, un, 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 una Constitució dominada per una atomització dels partits, per una debilitat en el consens i per uns lideratges flonjos i poc actius des del punt de vista del que té que ser una reforma de fons, Catalunya es tornarà a trobar atrapada en un dels elements centrals del debat del catalanisme. I és que hem confós que cada vegada que nosaltres hem entès que, que Espanya era dèbil, hem entès que era el moment de qüestionar-la i sempre ens ha anat malament. Potser estaria el moment d'intentar fer que les coses funcionessin relativament bé a nivell espanyol per canviar-les profundament. I en aquí estic d'acord amb molts de vostès, que ja ho han dit d'una manera eh, mig eh, llançada amb altres intervencions, que el peix al cova probablement, probablement va haver-hi un moment que ja no donava els rendiments que Catalunya necessitava per canviar aquelles condicions que objectivament necessitava. Disculpeu, concluïm la, la... Podem parlar després si voleu a la sortida, eh? cap problema, eh? però agrair-vos a tots la vostra presència aquí, agrair evidentment a tots els ponents que han estat aquí durant aquestes jornades i com deia el company abans, doncs, eh, bueno, que, que vingueu tots el 17 d'octubre, corregim-me si m'equivoco, al següent cicle que també faria el CES de Ciutats i Futur, en el que hi haurà tres les rodones mmm, molt interessants. Gràcies a tots.